Per tant, amb aquest orgull d'estar satisfets, encara hi ha feina, però en tot cas satisfets del que ha fet fins ara, doncs felicito a INECA en el seu conjunt, a totes aquelles persones que han fet possible totes aquestes escoles d'estiu i en particular la d'aquesta celebració d'aquests 18 anys. Com deia, en aquest model d'escola d'estiu també no em vull estar d'intentar dir 4 coses o 2 coses sobre el que s'ha dit o el contingut que s'ha expressat aquí. Fixeu-vos quan hi ha tota la intervenció en relació a l'Alzheimer, estem parlant de persones, ho he dit abans, les persones que m'han precedit en la taula anterior, hem de parlar de persones, el personalisme comunitari, l'humanisme és un referent únic de la Unió Democràtica, des del punt de vista que cap altre partit està referenciat amb aquest concepte, amb aquesta ideologia, amb aquesta manera de fer i també amb aquesta manera de pensar. Hem parlat també, i sobretot s'ha referenciat el tema de l'Alzheimer en la família, un element també imprescindible de la societat i del nostre model de societat, que és el que defensem. Ahir explicava també, quan parlava de la problema del tema dels boscos, nosaltres volem, i com a partit polític necessitem tenir una voluntat d'implantar el nostre model de societat, de buscar persones, el màxim nombre de persones que siguin capaces d'intentar que aquest model de societat que nosaltres defensem, parlant d'aquests 3 eixos que deia abans la Concepció Ferrer, d'aquests eixos que ens identifiquen, que ens fan, que ens conformen i que volem que el màxim nombre possible de gent a la nostra societat ho faci possible, i ho implanti. Tercer, es va parlar d'una cosa molt important des del punt de vista del moment actual, que és la col·laboració pública-privada. I això diu molt. I l'economia social de mercat, que ahir també donant en fer una referència prou expressa i explícita, que jo no repetiré. Per tant, crec que és molt important tenir aquests referents en aquests àmbits com a element també de reflexió, perquè si nosaltres parlem de persones, parlem de família, parlem d'aquesta col·laboració, que s'han de fer les coses entre tots, i que també estem traslladant a la societat, al país, al com en general, una manera de fer i un estil de fer. Es va parlar també després d'una mica com es pot avançar en la detecció d'aquesta malaltia i intentar com es complementa l'existència d'aquesta malaltia en les famílies amb el comportament de les persones. Crec que és prou important posar-hi atenció en aquest àmbit des del punt de vista del que deia de la família i com a pedra angular d'aquestes situacions que ens podem trobar tots plegats, cadascú sabrà el seu, que ens hi trobem alguns i que ens hi podem trobar tots plegats en el futur. Per tant, hi ha molts conceptes que són molt clars, que són molt definits, però crec que també val la pena intentar tenir-ho molt en compte. Es va fer també una taula rodona i una intervenció molt important sobre el món local. Un local que s'identifica i que es defineix en uns temps molt difícils, i certament és veritat, aquí hem de veure aquesta dificultat on realment hi és. I es va parlar de creativitat, i em sembla molt important això, perquè no podem conformar-nos en que tenim temps difícils i no fer res, i ser passius com a partit polític. Hem d'intentar veure aquesta sortida o aquesta contribució a aquests temps difícils. Crec que des del municipalisme nosaltres hem també contribuït a que hi hagi una generació, un concepte, una conceptualització de la generació de drets i potser no hem estat prou capaços d'intentar també dir que hi ha uns deures que s'han de fer, que s'han d'assumir, que s'han de complir. I el món municipal també hauria de ser un marc, una escola o un lloc en el qual la Unió Democràtica pogués també fer aquesta doble combinació. És cert que tenim drets, però també és cert que tenim obligacions. I com a exemple, crec que des d'aquest punt de vista pot fer possible un canvi d'actitud en el món municipal ara que comencen aquestes noves etapes de governs municipals, diputacions, del món municipal en general. Què ens ha de portar amb això també? Doncs noves formes de gestió. Jo crec que hem de ser capaços d'imaginar aquesta creativitat que deia abans, que ens ha de portar a intentar ser capaços de gestionar les coses d'una altra manera, d'intentar tenir aquesta nova referència en gestionar d'una altra manera. Jo no vull deixar passar l'oportunitat perquè també el fàcil és criticar la política i els polítics i per tant jo crec que avui també hem de fer, com es va fer a Tarragona, dignificar la feina de la política i dels alcaldes i dels regidors que moltes vegades són aquelles persones anònimes que no surten mai enlloc però que no s'estan al quadre cada dia fent una feina que és imprescindible pel nostre país. I per tant, si això és així, que ho és, i també totes aquelles altres persones que no són polítics, que no són regidors, que no són alcaldes, que són els marits, les mullers, els pares, els fills, etc. Les persones que es dediquen a la política, que també fan política. Perquè crec que sense la contribució d'aquestes persones molta gent no podria fer política. I per tant també des d'un partit polític s'ha de fer aquesta reivindicació i aquest reconeixement a aquelles persones que sense ser polítics, sense ser regidors, sense ser alcaldes, sense ser diputats provincials, etc., també contribueixen a la política,
través d'aquesta actitud i d'aquesta feina. I per tant hem de dignificar la política, hem de reivindicar la política. I un partit polític té com a objectiu fer política. I hem de ser capaços d'intentar gestionar les institucions, fer partit, però fer política sobretot, que és el que ens emmarca en aquests moments tan complicats i tan convulsos. I per tant, també és important tenir clar. Hi ha una frase que m'he quedat de les intervencions d'ahir que crec que té sentit, i té un sentit també en l'acte de Cloenda i en la meva orientació de la intervenció que dic. La societat ha canviat sense demanar permís. Una frase profunda per mi, i que l'hem d'analitzar, no pot ser una frase que es digui i que no, des del meu punt de vista, que no hi hagi un retorn, una anàlisi del concepte, del que vol explicar, o almenys la interpretació que podem fer nosaltres des d'aquest punt de vista. La societat ha canviat sense demanar permís. Això vol dir que nosaltres, el que deia abans, Unió Democràtica, i ara en parlaré, hauríem d'intentar, com a repte, intentar ser útils en aquest segle XXI, en la qual la societat canvi i no demana permís a ningú. Per tant, el que hem de fer nosaltres és adaptar-nos a aquesta realitat. Jo crec que, insistint també en alguna part de la intervenció durant d'ahir i el que hem vingut dient aquests dies, i sobretot especialment vinculat a aquests episodis que hem viscut en les últimes setmanes, mesos, en el nostre país, a l'estat espanyol i a tot el món, a tota Europa i a tot el món. Jo crec sincerament que la política i les institucions no són el problema. La política i les institucions, per mi, no són el problema, sinó que és la utilització que se'n fa. I en tot cas, la política i les institucions el que hem de ser és l'esperança i la part de la solució. Tampoc tota, però la part de la solució. Per tant, tenim identificat quin és el problema, tenim identificat què és el que hi fem, què hi podem fer, i en tot cas hem de veure com som capaços d'intentar fer-ho. Jo també volia destacar les paraules que va dir la vicepresidenta ahir, la Ortega, la consellera de Governació, de la política com a vocació cap a la comunitat. És important això també. La política ha de ser un esperit de servei permanent i constant, amb una vocació de servir a la comunitat a la qual nosaltres pertenem. I això també ha de marcar el ritme, ha de marcar l'actuació i ha de marcar la finalitat d'un partit polític i de les persones que ens dediquem a la política. Si nosaltres només entenem la política, i dic només entenem la política, i no diré tots els atributs, però sí en marcaré des dels valors, des de determinades actituds, des de determinats principis, des de determinades aptituds i sobretot des del compromís que abans es feia referència de la Rodoca. Si entenem la política en aquest sentit, hem de fer valor i hem de fer bandera d'aquesta actitud i d'aquest moment en què ens toca viure. I per tant, la crisi pot ser una oportunitat. La crisi pot ser una oportunitat per la Unió Democràtica, en el sentit que si nosaltres tenim ben clar el que som i el que volem ser, quin és el missatge que hem de llançar, en temps de crisi hem de tenir oportunitats. I hi ha oportunitats en temps de crisi, no en contra de ningú, sinó a favor nostre. I crec, per tant, sincerament, que en aquests moments portar l'humanisme a la política, fer aquesta aportació de la nostra ideologia, dels tres principis que deia abans, crec que val la pena que nosaltres ens hi esforcem. Hi va haver una intervenció sobre boscos, que per no repetir, ho ha dit el Llibert, no ho faré, i hi havia una intervenció també sobre recerca, i no vull deixar passar l'oportunitat de fer un comentari al respecte. Nosaltres tenim nom des del punt de vista de la recerca a Europa. Tenim un reconeixement, tenim una presència, tenim un espai en el nostre món actual des del punt de vista de la recerca. Som atractius en recerca i estem molt internacionalitzats, i el nostre model està reconegut. I què hem de fer en un moment com l'actual? Doncs hi ha tanta aquesta globalitat i aquest món tan dispers, però alhora tan conegut i tan informat. Jo crec que hem de ser capaços que Catalunya sigui un país d'atracció de talent. El talent no sobra mai, el talent és necessari sempre. I el que hem de fer per un costat és intentar fomentar que hi hagi talent al nostre país, però també ser capaços d'atreure aquest talent que tant necessitem avui en aquest món tan globalitzat. Us deia al començament, i passant ja una mica més a fer l'acte propi de Cloenda, després de fer, des del meu punt de vista necessària, aquestes petites reflexions, parlar del partit. Són 80 anys d'història. 80 anys d'Unió Democràtica, d'un partit que vol seguir sent, que això és molt important. No tanquem etapes, no tanquem portes, obrim, intentem ser sempre presents en la societat. Són 80 anys obrint la mà, oferint diàleg, intentant fugir de la confrontació, intentant buscar consensos. Sempre ens hem identificat com un partit que el que volem és intentar oferir més que no pas exigir, i que des del punt de vista del que podem donar, del que nosaltres podem tenir com a nostra capacitat. I estic segur que totes les persones que han passat per la Unió Democràtica, totes, sense excepció, han volgut ser sempre fidels al projecte fundacional de la Unió Democràtica. Aquesta fidelitat, aquest respecte
als principis fundacionals. Avui més que mai en aquesta celebració de 80 anys d'història crec que és important que quan es parla de crisis de les idees, crisis d'ideologies, nosaltres puguem sortir i refermar el nostre compromís i la nostra fidelitat a aquest principi i a aquests projectes fundacionals. Aquí nosaltres tenim una marca, que és la que és, i tenim una negació a que nosaltres no volem guanyar per guanyar, nosaltres no volem governar per governar, nosaltres no volem ocupar per ocupar. Tenim una altra manera, tenim una altra filosofia, que és el que intentem demostrar cada dia. Ahir en Duran, el president del comitè de govern, defensava la democràcia parlamentària i ho defensava amb uns arguments que són prou sòlids des del punt de vista del que viu avui la nostra societat. Jo avui, deixeu-me complementar aquesta defensa de la democràcia parlamentària i vull defensar el que és la funció dels partits polítics. Els partits polítics tenen una funció constitucional, estan reconeguts i estan fonamentats en la Constitució. I l'article 6 de la Constitució encomana molt clarament 3 funcions dels partits polítics. Nosaltres volem ser fidels a aquest compromís, perquè també avui és hora de ser actuals en aquest àmbit. Els partits polítics, diu, primer, expressen el pluralisme polític. Expressen el pluralisme polític. I nosaltres hem de ser capaços de representar dins del que és la nostra ideologia, el nostre espai polític, el nostre marc estructural i conceptual del que és una democràtica, hem de representar també una part d'aquest pluralisme polític. 2. Concorren a la formació i a la manifestació de la voluntat popular. Hem de buscar què és el que pensa la societat, aquesta societat que deia abans, que canvi sense demanar permís. Hem de ser capaços de fer una democràtica, d'intentar lligar, intentar ser aquest vehicle, aquest instrument per poder concórrer a la formació i a la manifestació de la voluntat popular. I 3, diu la Constitució, són instrument fonamental per la participació política. Quan abans deia, escoltant nosaltres, quan veiem que passen aquestes coses, el que hem de fer és intentar donar resposta. I la resposta a la situació és més política. Intentar fer més política, intentar donar més política, intentar tenir més política per fer possible la solució a aquests problemes que avui se'ns plantegen. Per tant, si això volem que siguin els partits, si estem d'acord, hem de reflexionar. Hem de reflexionar bàsicament si aquesta definició de la funció dels partits, d'aquesta funció constitucional, no passa en el temps. Jo crec que no passa. Nosaltres volem ser un referent en tots els conceptes que s'estarien i que nosaltres vam compartir en el seu dia. Per tant, us podeu dir què cal fer perquè això sigui així, perquè una democràtica pugui seguir sent aquest instrument d'expressar o d'expressió del pluralisme, de concórrer a la formació i la manifestació de la voluntat i de ser instrument fonamental per la participació política. Doncs segurament que el que cal bàsicament és que els partits ens adaptem al temps per poder fer aquesta funció. Ens adaptem al temps. Un partit de 80 anys s'ha d'adaptar al temps. L'Unió Democràtica s'ha adaptat al temps. Doncs hem de fer la pregunta, ho fem des de la Unió Democràtica? Ho hem fet? Ens hem adaptat al temps des de la Unió Democràtica? Jo crec que sí, que hem fet aquest esforç, que hem fet aquesta adaptació. I avui la pregunta també segueix sent, som un partit del segle XXI? Donem resposta a la nostra societat del segle XXI? Fem? Ho som? És aquest el nostre esperit? És aquesta la nostra situació? O som contràriament un partit del segle XX i estem donant respostes a la gent del segle XX? La resposta, no a la gent. Preguntem. Som un partit, estem en una escola d'estiu, és un temps de reflexió. Crec que és bo que puguem tenir aquesta oportunitat. Jo crec que Unió Democràtica, com deia abans, ha estat un partit que s'ha adaptat al temps. Però en tot cas també faig una crida perquè hem d'estar permanentment en aquest procés. Hem d'estar permanentment a adaptar-nos al temps, a les situacions, a les circumstàncies i a aquesta societat canviant que en fa sense demanar permís. Per tant, crec que és important que hi hagi aquesta voluntat de ser i de fer un partit fort. De ser i de fer un partit fort, que no és menor. Ahir també el president del comitè de govern, en Duran, ens demanava de rearmar-nos des del punt de vista del partit i des del punt de vista de la nostra presència en el territori. És un procés que no s'acaba, és un procés que hem de continuar fent dia a dia, amb esforç, amb sacrifici, amb treball, amb presència territorial. És un procés, insisteixo, que em sembla per mi imprescindible. I per tant, aquí també hem de fer una avaluació sobre la importància dels partits, malgrat només faltarien les seves imperfeccions, que les tenim, i moltes. Tenim moltes imperfeccions compartides, les hem d'intentar lluitar, les hem d'intentar millorar, hem d'intentar que hi hagi aquesta nova manera d'actuar, nova manera de pensar, nova manera de donar resposta als reptes plantejats en el segle XXI. Jo us faré una pregunta també. Si no fóssim un partit que hagi estat capaç d'adaptar-se als temps per poder donar resposta als nous temps de les noves persones, a la nova societat, que canvia sense demanar permís, expliqueu-me com hem estat capaços d'aguantar 7 anys del tripartit.
Com hem estat capaços de fer això? Quan sabeu perfectament que la voluntat del tripartit era desfer i eliminar la Federació de Convergència Democràtica i Unió Democràtica, que és Convergència i Unió. Com hem estat capaços, si no fos possible, de que hi hagi un partit? La voluntat del tripartit era destruir-nos. Si no hi hagués hagut partit no estaríem aquí. Per tant, us vull traslladar aquesta necessitat de que pensem també en el partit, perquè som partit i perquè hem de fer partit. I la prova, com mostra el botó que diu en castellà, mireu què passa a altres partits del nostre entorn, en l'àmbit de Catalunya. En aquests temps han deixat de tenir moltes responsabilitats, és evident que no estan en una situació, en alguns casos molt concrets, òptima, i nosaltres hem de seguir fent això. Que ho hem passat malament? Sí. Que ho estan passant malament? Sí. Però crec que és bo saber i tenir clar que és el partit el que aguanta l'estructura i el que ens ha permès continuar durant aquests 7 anys amb unes dificultats molt adverses, amb unes situacions molt difícils de poder estar avui on estem. Que costa fer partit? És clar, com tot, no és fàcil. Que costa fer partit? És clar, només faltaria, però l'hem de fer. Faig una crida a fer partit. Que Unió Democràtica sigui capaç d'entendre que nosaltres, la nostra estructura és el partit, i a partir del partit és el que ens ve després. Volem un partit, com sempre ha estat, amb noblesa, segurament, amb servei, amb aquest esperit de servei, amb compromís, i hem de posar la nostra voluntat de servei al servei del país i al servei de les persones. Aquest ha de ser el nostre leitmotiv, la nostra vocació i la nostra voluntat. A Unió Democràtica volem ser, quedeu-vos amb aquesta frase, si voleu, esclar, volem ser, no volem estar o no volem ocupar, volem ser. A Unió Democràtica volem ser un partit on estiguem reconeguts pel que som i pel que representem en respecte, per suposat, a tot el que ens envolta. Nosaltres no volem renunciar al nostre projecte social. No volem renunciar al que som i al que hem estat sempre. Malgrat els temps, malgrat les crisis, malgrat les adversitats i malgrat les crítiques. Tots sabeu que se'ns ha dit, Unió Democràtica és el que és un partit, és això, és allò, no en feu cas. Malgrat el que s'ha dit, malgrat tot això, nosaltres som un partit que seguim tenint projecte, que seguim tenint marca i que seguim tenint lideratge. I això són 3 elements imprescindibles en una societat moderna d'avui. Fixeu-vos, us llegiré ara una cosa i després us ho preguntaré retòricament perquè no vull que ningú contesti. Diu, transcendència del moment que vivim i la necessitat d'una actuació perseverant i sistematitzada. Transcendència del moment que vivim i la necessitat d'una actuació perseverant i sistematitzada. Quines paraules més actuals? Algú dubta que tenim un moment transcendent en què estem vivint i que hi ha d'haver una necessitat permanentment actualitzada, perseverant, sistematitzada. Són paraules del novembre del 31. Són paraules de la fundació del nostre partit, que estan expressades en el manifest fundacional d'Unió Democràtica. Quines paraules tan actuals? Doncs fa 80 anys que estem nosaltres intentant ser fidels a aquests principis i a aquesta obligació. Doncs aquest és el nostre gran actiu, aquest és el nostre gran patrimoni ideològic, els valors que avui tant i tant es necessiten. Tot aquest patrimoni, com deia, ens ha portat avui a que se'ns hagi fet confiança, una confiança que està reconeguda. I en aquest sentit tenim la responsabilitat de governar moltes institucions i moltes institucions, molts i molts ajuntaments més que mai. És la primera vegada que l'Unió Democràtica ha tingut una representació i una responsabilitat de govern en tants ajuntaments, també l'Ajuntament de Barcelona, també l'Ajuntament de Girona, que mai havia estat possible governar-los. Tenim també la responsabilitat de governar en les 4 diputacions, en 34 consells comarcals i també tenim un gran nombre de regidors, més que mai, en la història de l'Unió Democràtica i en la història de Convergència i Unió. Advertència, si no hi hagués partit, no hi seria. Si Unió Democràtica no existís o fóssim un partit feble o fóssim un partit testimonial, no estaríem governant amb regidors a l'Ajuntament de Barcelona, a l'Ajuntament de Girona, a les 4 diputacions que vam fer referència, el Jaume Torrebader, espero que aviat pugui ser el president de la Diputació de Girona. Per tant, hem de reflexionar, hem de ser conscients de la responsabilitat que causa la Unió Democràtica. Eufòria, sí. Alegria, sí. Satisfacció, per suposat que sí. Molta eufòria, molta alegria, molta satisfacció, però també prudència. També prudència. Com a partit hem de ser prudents. Hem de saber administrar aquesta responsabilitat i aquesta confiança als ciutadans. Hi ha d'haver humilitat, hi ha d'haver proximitat, hi ha d'haver transparència, hi ha d'haver honestedat. Aquest també és el perfil, és la marca, és el projecte de l'Unió Democràtica de Catalunya.
També una frase que segurament no és correcta, o en tot cas no és correcta en l'àmbit en què la d'això, però no vull deixar de dir-la. Fixeu-vos, no s'estima allò que no es coneix. No s'estima allò que no es coneix. Jo us emplaço a que conegueu més el partit, a que participeu més del partit, perquè si participem més del partit i si coneguem més el partit, estimarem més la Unió Democràtica de Catalunya, que és el que ens porta avui a estar aquí, però també està representat en totes aquestes institucions, en tots aquests llocs de responsabilitat per la confiança que hem tingut del partit. Per tant, participem del partit. Aquesta és la crida que us faig també. Tenim responsabilitats institucionals, però també en tenim una altra que està al mateix nivell, que és igual que hem de fer per la responsabilitat institucional, aquells que tenim càrrecs o que tenim càrrecs institucionals, la Generalitat, el govern de la Generalitat, que per lo que m'ho ha dit, però deia ara més des del punt de vista municipal, també hem de participar del partit per fer aquesta doble feina. Per tant, si volem donar resposta d'un partit del segle XXI a una societat del segle XXI, doncs hem de fer mostres, i hem d'intentar donar aquests peus, d'intentar donar resposta a aquests reptes i a aquestes situacions. Ahir, la vicepresidenta del govern, la Joana Ortega, durant aquesta setmana passada i aquests dies, ha estat fent declaracions perquè té la responsabilitat i per tant també té l'oportunitat d'intentar donar una resposta en nom del govern i per tant en nom dels partits que donen suport a aquest govern i en aquest cas concretament des de la Unió Democràtica, que és en relació a la llei electoral. Nosaltres podem ser capaços d'intentar oferir a la societat una resposta parcial, si volem, senzilla, si volem, però imprescindible per intentar donar mostres d'aquesta actitud, d'aquesta capacitat d'Unió Democràtica dins també del marc, per suposat, de Convergència i el marc del govern de la Generalitat per les seves responsabilitats, de donar una resposta. És una manera de donar resposta a una demanda i a una necessitat. Estic parlant de la llei electoral. Nosaltres volem buscar el vot directe del ciutadà. Volem fer possible que el ciutadà tingui aquesta oportunitat de votar directament al seu representant. Ha de poder el ciutadà demanar explicacions al seu representant directe. Volem l'elecció d'un diputat per comarca o aquell sistema que es determini en funció dels pactes i dels acords parlamentaris. I és una feina que avui recau per l'oportunitat política i del temps en una persona de la Unió Democràtica. I hem de ser capaços com a partit de donar tot el suport que calgui a aquesta persona perquè les seves responsabilitats pugui tirar endavant. Aquesta resposta, insisteixo, al segle XXI de la societat del segle XXI. Jo crec que així, d'aquesta manera, començarem a donar resposta del segle XXI, com deia, a aquesta societat del segle XXI. I com us deia al començament, no me'n puc estar de fer algun comentari de l'activitat política, això vol dir que vaig acabant. Per tant, vist per la ja vaig acabant. S'acaben les fulles i per tant no tinc massa... Ahir el Duran ens feia, a l'acabar la seva intervenció, una reflexió molt important. Ha fet també el Llibert al final de la seva intervenció com a president de l'INECA, que era el repte de les properes eleccions a les Corts Generals, eleccions espanyoles. I en aquest sentit, el Duran ahir demanava i reclamava que jo us he ajudat a les eleccions municipals, deia, per tant ara us demano que tots aquells que heu tingut aquest èxit a les eleccions municipals m'ajudeu a mi, intentem que tinguin un bon resultat i des del punt de vista de Convergència i Unió, d'aquest repte que tenim com a federació de cara a les properes eleccions espanyoles. Jo crec que avui, que ell no hi és, i per tant ningú pot dir, mira, no hi és, i per tant, com que no hi és, per entendre'ns millor, jo demano que avui puguem comprometre'ns a intentar aportar el millor contingut en relació a totes les altres forces polítiques per tenir el millor resultat. Des de Unió Democràtica i des de Convergència i Unió hem d'aportar el millor contingut per tenir el millor resultat. És important. Ho ha dit el Llibert, ho va dir Duran, i tots ho sabem, ho hem anat repetint durant moltes oportunitats o durant moltes ocasions. Hem d'aportar el millor contingut en relació als altres, en relació als altres adversaris polítics que també concorren a aquestes eleccions per intentar tenir el millor resultat. Per això necessitem moltes coses, segurament, però n'hi ha una que és imprescindible, que és necessitem tenir un partit fort. La Unió Democràtica ha de ser un partit fort per poder fer això, per poder aportar el millor contingut per intentar tenir el millor resultat electoral. I això vol dir que necessitem mobilització. Mobilització no des del punt de vista d'anar a molts actes, que també, sinó des del punt de vista de ser capaços d'aportar, de moure l'esperit de la fidelitat, aquell compromís que dèiem abans de la Unió Democràtica per intentar fer aquesta aportació del millor contingut per tenir el millor resultat. Hem de fer una campanya també que és important, que respongui al nostre estil històric. La Unió Democràtica no ha renunciat mai a tenir la seva presència
com a part de la Federació de Convergència i Unió i com a part de l'aportació del contingut des del punt ideològic i també des del punt de personal i també des del punt de vista de les formes en aquestes campanyes electorals que hem tingut sempre. Per tant, també nosaltres hem de fer un esforç perquè com a Unió Democràtica fem una campanya que respongui i que identifiqui el nostre estil històric com a Unió Democràtica de Catalunya. I tenim l'oportunitat, com us deia abans, i crec que val la pena fer l'esforç. I finalment, ara sí que vaig acabar, amb tristor, si us he de ser sincer, amb tristor, i potser no hauria de ser la manera d'acabar, però avui llegim unes declaracions de la senyora Carme Chacón en la qual vol tornar una altra vegada al discurs de la por. No és el nostre estil de fer política. I crec que també és important en un marc com aquest fer-ho. Escolti, el pacte CiU-PP, aquest pacte no és bo, aquest pacte és contra natura, aquest pacte és de dretes, etc. Jo li volia fer una sèrie de consideracions a la senyora Chacón. Unes consideracions des del respecte personal i institucional, allò que és i allò que representa des del punt de vista polític com a govern i des del punt de vista de partits polítics. Jo li demano a la ministra Chacón que es preocupi menys dels pactes i es preocupi més per Catalunya. Hauria de fer un exercici de preocupar-se menys pels pactes que fem i de preocupar-se més per Catalunya. Per què? Recordeu l'esprit, el diumenge que ve serà dia 10 de juliol del 2011. Haurà passat un any des que nosaltres vam sortir als carrers de Barcelona per intentar manifestar la nostra repulsa, la nostra indignació en relació a una sentència que venia referida en relació a l'Estatut. Jo li vull tornar a demanar a la senyora Chacón que torni a explicar la seva posició en relació a la sentència de l'Estatut. Torni a explicar al poble de Catalunya, que d'aquí uns mesos anirem a unes eleccions, quina és la seva posició sobre la sentència de l'Estatut. Jo la vull recordar, ella va sortir conjuntament amb el senyor Felipe González aplaudint la sentència i ho va fer per escrit i va posar el negre sobre blanc davant de diaris dient que ella compartia la sentència de l'Estatut i deixava ben clar quin era el seu posicionament. Doncs a tots aquells milers i milers de persones que van sortir el dia 10 de juliol, doncs que els hi torni a explicar, que torni a dir el que va dir en aquell article, què és el que pensava sobre la sentència de l'Estatut i per tant quin és el seu model de país en relació a Catalunya. I després també li demanaria que deixi de parlar de pactes, i que faci el favor d'intentar votar més en favor de Catalunya. Els 25 diputats del PSC a Madrid el que han fet, o el que haurien de fer és votar el fons de competitivitat que no l'han votat. Donar més diners per Catalunya. 25 diputats a Madrid que van dir i va reclamar, i ella personalment, que abans de defensar el PSOE defensaria Catalunya, doncs a l'hora de votar, vota PSOE. Perquè és PSOE. I per tant el que ha fet és intentar ser fidel al seu principi de pertànyer a un partit que té un model determinat d'estat i que té un determinat model i de pensament en relació a Catalunya. Per tant, el que hauria de fer, insisteixo, és votar més en favor de Catalunya, votar a favor del fons de competitivitat. I també el PSC, de la qual ella també diu que en forma part, doncs haurien de ser capaços també de votar els pressupostos de la Generalitat per responsabilitat. Votar els pressupostos que ells han condicionat en aquest any 2011 per la seva acció dels últims 7 anys. També haurien de ser capaços per responsabilitat, per estima de Catalunya, d'intentar votar a favor d'aquests pressupostos. Advertència, si nosaltres hem fet un pacte amb una determinada força política i si hem fet un pacte en aquest cas que ens ve d'alguna manera forçat, és perquè el PSOE i el PSC han marxat d'aquest espai, han abandonat aquest espai de diàleg amb el qual ens podríem entendre. I ho han fet per les seves polítiques erràtiques i per la seva incapacitat d'intentar tenir aquest protagonisme dins del que és el nostre país. Per tant, si nosaltres pactem amb el PP és perquè el PSOE, el PSC, a Catalunya i a Espanya han abandonat aquest espai de diàleg amb els quals ens podíem haver entès. És una llàstima que un partit polític com és el PSC hagi pogut tenir aquesta manera d'actuar que hagi portat forçadament a que nosaltres haguem de portar a un altre partit. I una última cosa, la senyora Chacón, vostès saben, vosaltres sabeu, que volia tenir opcions a ser la número 1 legítimes per presentar-se com a presidenta o com a candidata a presidenta del govern de l'estat espanyol. A Madrid no l'han volgut, això és públic, han triat una altra persona, el senyor Rubalcaba. La senyora Chacón, quan ha estat rebutjada d'aquesta opció de número 1, volia ser la número 2, tampoc la volen de número 2. I per tant la senyora Chacón haurà de venir a Catalunya a explicar quin és el seu model, que està votant contra Catalunya i com defensarà o com pensa defensar
si és que pot fer-ho, els interessos dels catalans en els propers anys. Aquest és el marc en el qual ens movem i ens hem mogut. Per tant, vull acabar reforçant el que us he dit del partit, penseu en el partit, perquè també a través del partit podem pensar en les eleccions. Sempre, sempre, sempre pensant en les persones i pensant en el partit. Visca la democràtica i visca Catalunya.